Primera notícia, ¿vale? És una notícia que, recordem, titulars, no? La llegim en anglès, si voleu, és First patient injected with experimental cancer killing virus in new clinical trial, ¿vale? Bàsicament, traduït, és primer pacient injectat amb un virus experimental per matar el càncer. Això ens ho dona la revista tecnològica, el diari tecnològic Science Alert. Doncs això, bàsicament, és experimentalment entendre que injecten un virus al cos d'un humà, no? I llavors, aquest virus està, òbviament, genèticament mutat, és a dir, amb les propietats que nosaltres volem, ¿vale? Llavors, què passa? Que això té tots els seus pros i tots els seus contres. És una cosa bastant verda i s'ha de veure encara, sobretot, efectes secundaris. Llavors, en aquest cas en concret, ho han dut a terme amb animals. Han vist que té uns efectes secundaris importants, els quals diuen que ja estan solucionats. Però un dels efectes secundaris importants era que, clar, aquest virus, quan te l'introdueixen, el que fa és com bostejar, en plan com fer molt fort el teu sistema immunitari, de manera que és el teu propi cos el que mata el càncer. Però al fer molt fort el teu sistema immunitari, el que fa és que tens alguns altres problemes en quant a efectes secundaris, bàsicament, no? Llavors, això que deia, s'ha provat en animals, la idea és estimular-lo i llavors tenir-lo sota control, no? La qüestió és que ho volen provar amb 100 humans, ¿vale? O sigui, ho volen provar en 100 humans, vol dir que hi ha 100 persones que tenen càncer en unes condicions determinades i en què ho volen provar en ells. Tot això mirant tots els efectes secundaris que tingui i etc. La notícia en si, bàsicament es focalitza molt en parlar sobre el virus. Aquí podem veure el que et deia de It's expected to enroll 100 participants i bàsicament et dona més les condicions, però no té gaire més secret en realitat, ¿vale? Següent notícia, ¿vale? Aquesta notícia sí que m'interessa bastant, ¿vale? Realment és un notición, d'acord? O sigui, és un notición pel futur en certa manera. És que un institut de Japó, ¿vale? De fet es diu l'Institut de Ciència dels Materials de Japó, no? Ha aconseguit desenvolupar una nova bateria. Una bateria amb una tecnologia que es diu liti-aire, ¿vale? Això que veiem de lithium-air. El títol en si diu: una nova bateria de liti-aire podria donar lloc a avions elèctrics. A mi això d'avions elèctrics es nota clarament, des del meu punt de vista, que és un afegit que li posen per donar-li més xitxa en el contingut, d'acord? Per fer més atractiu el titular. Però realment el que importa aquí és la bateria. Bàsicament, la tecnologia per fer-ho té tela. És a dir, la tecnologia per crear això és dificileta i, per tant, és digna d'estudi. No us la puc explicar aquí en 2 segons, no? Però el que sí que us puc dir és que hi ha una dada, aquesta d'aquí, molt interessant, i és que diu que aquesta energia té una capacitat, o sigui, una densitat energètica, que se'n diu, de 500 watts hora per quilogram. És a dir, tanta energia per quilogram, no? I això, aquesta en concret, és una borrada, ¿vale? Perquè si tenim en consideració que una bateria de liti d'avui en dia de 60 kWh pesa 350 quilos aproximadament, i estic tirant a la baixa, estic mirant la bateria que pesa poc, d'acord? 350 quilos, si ara apliquem aquesta conversió de 500 watt-hora per quilogram, el que tenim és que una bateria que abans era de 60 kWh ara és de 175, és a dir, més del doble. De fet, en aquest cas és quasi el triple, o sigui, és una bogeria. Clar, això té moltes aplicacions, molta autonomia en cotxes, bateries que emmagatzemen molt més. És molt interessant realment aquesta notícia. I és un petit toc d'atenció del futur. I aquesta sí que l'he vist a diversos llocs a part en aquestes revistes tecnològiques, no? A partir d'ara, totes les notícies que queden, aquesta era molt interessant, però totes les notícies que queden són molt més, m'atreviria a dir, puntuals, és a dir, d'interès de saber el titular, poc més i ja està. Per exemple, la següent és un clar exemple. I la següent ens diu: obre la primera botiga de roba d'Amazon. Ens ho diu la revista The Verge i és un fet, vull dir, no hi ha més, és un fet, i és que obre la primera notícia
d'Amazon, la primera tenda d'Amazon a Los Angeles. I ja està, tenda de roba d'Amazon especialitzada, com si fos Zara, com si fos H&M, però d'Amazon i a Los Angeles. No té més històries. Potser més històries és això de que per pagar ho fas amb l'aplicació i amb QRs i l'extra clothing i totes aquestes històries. Però realment no té més, és senzillament una notícia d'Amazon, no? Següent, aquesta és més interessant. També és més interessant quedar-se amb el titular que no pas amb l'altre, perquè a partir d'aquí la notícia se'n va bastant de mà, és a dir, paren de parlar tecnològicament i van més en un sentit fantàstic divulgatiu, d'acord? La notícia ens la porta The Byte i diu: un zoo guarda ADN d'animals en cas de que s'extingeixin. Aquest zoo està a Chester, a Anglaterra, i mou amb molts científics, biòlegs i d'altres especialistes en aquest camp d'Anglaterra, no? És bastant interessant també perquè realment si en algun dia de la vida podem aconseguir a modificar genèticament totes aquestes espècies i recrear-les, entre cometes, no diguem-ne recrear-les, però fer-les tornar a néixer, també és bastant entre cometes aquest terme, no? Però clar, podem fer que espècies que estaven en extinció doncs tornin a reviure, entre cometes, un altre cop. A partir d'aquí dic que és molt fantasiosa perquè la notícia doncs ho compara amb Jurassic Park i d'altres maneres iguals, i ja veieu, és que la notícia acaba aquí, literalment 2 paraules. Següent, aquesta també és molt interessant i també aquesta és una miqueta més complicada. És una notícia que es desenvolupa en un... Tornem-hi, és un titular molt atractiu per lo que la notícia realment és. Això és molt important saber-ho distingir també, Però bueno, el fet és que Interesting Engineering ens diu... he posat aquest abans que l'altre? Doncs sí. Interesting Engineering ens diu que aconsegueixen fusta sense tallar arbres, és a dir, aconsegueixen fer créixer fusta en un laboratori. Això també és bastant boig, però la metodologia quina ha sigut? Doncs entendre quina és la molècula que forma la fusta, poder-la com recrear, i a més de recrear-la, no només això, sinó fer-lo com d'una manera sintètica per poder-ho posar en una impressora 3D. O sigui, sobretot s'han enfocat en el tema de fer cadires, taules, en anglès mobles, mobles. Bueno, és interessant sobretot si tenim en consideració una dada que ens la proporciona també la pròpia pàgina web, a veure si la trobo, que és molt interessant, que no vull liar-la, això d'aquí. Cada any els humans tallem més o menys 15 bilions d'arbres, és a dir, 15.000 milions d'arbres l'any. Això és una bestialitat, és una borrada. Indiferentment d'aquesta notícia que estem veient ara, és excessiu, és exageradament fort. Llavors, doncs és important, no?, donar-li una certa importància a això i saber que existeix aquesta nova alternativa que està molt bé. Per cert, m'acabo de donar compte d'una cosa. Ara, senyorets, que hem d'obrir la llum, home, que si no que estem una miqueta foscos. Perfecte. Llavors, seguint amb això, un altre tema que també el titular és molt curiós, però que en realitat no n'hi ha per tant, és aquest d'aquí que diu que aconsegueixen fer créixer cèl·lules a un esquelet de robot. Tornem-hi. Això no és tan important com el fet de fer créixer cèl·lules en un esquelet de robot, perquè realment, per què un robot necessita cèl·lules humanes? Vale? El tema és que no és cèl·lules, o sigui, el gran desenvolupament és en el que se'n diu enginyeria de teixits, tissue engineering, però clar, aquest està pensat en teixits que són humans, com cartílags, pell, etc. Com podem veure a la imatge, de fet, això més o menys seria com el cartílag de 2 ossos que estan, no? I per tant, realment, el problema, no diré problema, la resolució, la notícia, està enfocada a aquesta millora de l'enginyeria que hi ha al voltant dels teixits humans. I bàsicament, a partir d'aquí, és que ells mateixos ho diuen, Hi ha un moment, si no m'equivoco, que per aquí diu, veus, we are just showing feasibility. O sigui, bàsicament és a lo que van. I l'última notícia, la qual volia comentar-vos, que em sembla interessant, és una notícia molt llarga, És una notícia molt llarga que realment, si sóc completament sincer, no he tingut temps de llegir,
però que us encoratjo molt a que la llegiu. La publica IEEE Spectrum, vale? I la gràcia està en... El títol, per dir-ho així, és espiant el cervell utilitzant 10.000 elèctrodes. És a dir, utilitzant moltíssims sensors d'aquests... Ui, què és això? Utilitzant moltíssims sensors, doncs és com que, segons ells, espien el cervell humà. Clar, és que és molt interessant, sobretot el primer paràgraf que ells diuen, no? És... Imagina't un ordinador portàtil construït d'una xarxa de 86 bilions de cominterruptors, és a dir, semiconductors, perquè ens entenguem, que diríem avui en dia. I que que ens genera una intel·ligència artificial sofisticada que només pesa 1,2 quilograms i que consumeix només 20 watts de potència. I sí, senyors, això és el nostre cervell. És una locura. Clar, fer això amb tecnologia és algo molt boig. És un altre tema de com avui en dia la nostra tecnologia ha avançat fins a aquests punts. És algo... Bueno, a mi personalment em sembla algo... en diré... màgic. No màgic, però espectacular. Sí, em sembla algo espectacular. O sigui... És un nivell de l'evolució biològica que hem vist increïble, i pensar que estem intentant entendre com funciona això em sembla també molt increïble. Bé, nois, són poquets. Les notícies per avui s'han acabat.